Quan sents parlar d'energia, penses en les decisions que afecten com vivim cada dia? Quina energia fem servir i per a què? Qui guanya o qui hi perd? L'energia és al centre de molts debats. Sovint escoltem missatges molt clars, molt segurs, però no sempre és fàcil saber qui hi ha darrere. Ara fem servir la ciència no per donar respostes tancades, sinó per saber com prendre millors decisions. Els experiments que proposem aquí no intenten copiar el món real tal com és. Serveixen per posar a prova idees, equivocar-se, comparar escenaris diferents i, sobretot, per parlar de decisions. Aquí no busquem la solució perfecta, sinó entendre les conseqüències de cada decisió. En energia és fàcil caure en missatges simplistes. Això és 100% net. No hi ha alternativa. Les renovables són cares. Però moltes vegades aquests missatges deixen coses fora. La ciència no elimina la incertesa, però sí que ens ajuda a no decidir a cegues. La reflexió crítica sobre l'energia forma part de la ciutadania activa. Experimentar, preguntar, contrastar i no quedar-se amb la primera resposta que sembli més fàcil. Això és el que mou Gara Moves.